Avui, especial reaccionant a tràilers. Almenys, si no m'equivoco, que està basada doncs, en l'univers George R.R. Martin. Dos o tres vegades, massa personatges, massa històries, molt seguidor també de... Decidme, Ser Duncan el Alto. ¿Cuán buen caballero sois? Ya veréis, no soy un granjero. Pues vistes como si lo fueras. A uno. Y por lo que veo, vos más que ninguno. Si pudiera proclamarme campeón, quizá... No he pogut escoltar una miqueta la melodia de Joc de Trons, i Gary Drax, ni va falta ficar-hi màgia, com altres sèries d'aquesta mateixa... I així ho anirem valorant i comentar, que jo espero que us agradi tant com ho anem comentant Robert. Així que, adéu família, ens veiem, adéu.